Benvinguts a l'Escola Politècnica Superior de la Universitat de Girona. L'escola és el centre docent de la universitat on impartim els estudis d'enginyeria, de tecnologia i d'arquitectura i edificació. La nostra oferta formativa consta de 12 estudis de grau, 2 dobles titulacions, 9 estudis de màster i un programa de doctorat en tecnologia. A l'escola, quan parlem dels estudis, els agrupem en 4 grans àmbits: l'àmbit industrial, l'àmbit informàtic, l'àmbit agroalimentari i l'àmbit d'arquitectura i edificació. A l'estudiantat que accediu per primera vegada a uns estudis de grau aquí a l'Escola Politècnica Superior, sapigueu que tindreu un estudiant de cursos superiors, que li diem el mentor, que us ajudarà en la introducció a la universitat i us guiarà fins i tot abans que comenci el curs acadèmic. A més, també als estudiants de primer us oferim uns cursos bàsics que serveixen per refrescar i per igualar conceptes. Cursos bàsics en física, en matemàtiques, en química i en dibuix. I ja no només parlant de les assignatures de primer, sinó que al llarg de tot el grau el que potenciem són les pràctiques. Pràctiques dins de les assignatures i també pràctiques amb empresa. La major part dels nostres estudiants acaben el grau havent fet pràctiques amb empresa. Els valors afegits més importants per nosaltres són la proximitat i la dimensió de l'escola, que fa que el tracte entre professorat i estudiantat sigui molt proper, les sortides professionals dels nostres estudis, que són els que tenen un grau d'ocupabilitat més gran, així com també la concentració de segells d'excel·lència a l'Escola Politècnica Superior dels que té la Universitat de Girona, la vida universitària i les associacions d'estudiants que fan a la Politècnica i a la Universitat de Girona una experiència única, el Patronat Politècnica, que tenim més de 130 empreses i associacions que donen un suport continu als estudis de l'escola i a la vida de l'Escola Politècnica, i el professorat, que fa recerca de primera línia i que aquesta recerca de primera línia impacta també en la qualitat de la seva docència. Ara és el moment de triar el vostre futur. Esperem veure-us ben aviat aquí a l'Escola Politècnica Superior de la Universitat de Girona.